Ha tingut lloc a l'Espai Fòrum a Barcelona l'acte més multitudinari dels dies d'acollida a les diòcesis catalanes, els dies previs a la Jornada Mundial de la Joventut. Més de 40.000 joves, entre els pelegrins arribats de diversos països i els d'aquí, acompanyats dels voluntaris, han participat en la celebració eucarística. L'Eucaristia ha estat presidida pel cardenal arquebisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sistac, amb el qual han concelebrat Monsenyor Jaume Pujol Balcells, arquebisbe metropolità de Tarragona i primat, i president de la Conferència Episcopal Tarraconense, així com d'altres bisbes de les diòcesis catalanes i de les diòcesis d'on provenen els joves pelegrins. Així mateix, han concelebrat uns 1.000 preveres assistits per un bon nombre de diaques. En l'homilia, pronunciada en diverses llengües, el senyor cardenal arquebisbe de Barcelona ha dit: «Animo els joves a seguir sempre l'exemple i les paraules de Jesucrist i, a imitació de Maria, la seva mare, a estar presents a tot arreu, estimant les persones sense distinció, però fent-ho amb un amor preferencial pels pobres». L'ambient ha estat extraordinari i, preguntats molts joves de diferents països dels 5 continents sobre les seves sensacions, tots han coincidit en manifestar la seva joia i l'esperança que els dona la seva fe. Igualment han lloat l'acollida rebuda a les diverses poblacions. Exciting. Oh, it's very beautiful. It's very exciting. Well, I actually don't want to go back. Don't want to go back home. We'll enjoy everything. I don't want to go back home. It's one of the greatest events of the world. Yes. Thank you very much. È una giornata stupenda. Non pensavo ci fossero così tanti giovani. È veramente bello. Aquesta jornada concretament, amb els dies d'acollida a les diòcesis amb seu a Catalunya, la veig com una experiència de comunió, una experiència de preparació espiritual i també de visualització del que és la religiositat viscuda entre els joves en un context com l'actual i en un món com l'actual on ser cristià no és fàcil. About this day, about this festival, it's very nice and it gives all the Christian people the power that they are together with love, with peace, and we hope the peace for all over the world. Thank you for all the people who helps us and thank you for Catalonia today. Ça va être encore plus de se dire qu'il y a encore plus de gens qui vont y aller. C'est juste un avant-goût en fait. Et là, ça va être Madrid, ça va être super. Pues ver todos estos esta gente unida en un solo espíritu es palabras inexplicables. Todo esto, y esto no es nada, nos vemos en Madrid y ahí va a estar lo bueno.